Jo crec que no, de fet, massa ràpid no, perquè hem pogut donar resposta a la situació pandèmica en la que estem. S'han dut a terme totes les fases de desenvolupament de les vacunes i de qualsevol medicament, de fet, que és una fase preclínica en la que s'estudia l'expressió in vitro i després en animals la seva toxicologia. En el moment en què això ha estat aprovat, s'ha entrat en la fase clínica en humans, que inclou una fase 1 amb pocs voluntaris, una fase 2 amb una miqueta més voluntaris per establir el perfil de seguretat, la dosis i el règim de vacunació, i després hi ha la fase 3, que són les fases grans d'eficàcia i seguretat a gran escala, que s'han dut a terme. El que sí que s'ha permès és superposar-les, que vol dir que es començava la següent fase quan la primera encara no estava acabada. Això és una cosa que està descrit des de fa molt temps, que es diu disseny adaptatiu, però que no és molt generalitzat de fer. I en aquest cas ha estat pràcticament com totes les vacunes s'han desenvolupat. Això ha permès molt escurçar els temps, d'acord? Però tenim les dades de seguretat i de fet s'han fet els estudis amb molts més voluntaris que habitualment es fan. Pensem que les fase 3 han inclòs entre 30 i 60.000 voluntaris. Això és un número molt elevat de participants, d'acord? Dona una certesa de seguretat perquè els events adversos més freqüents els veuràs, evidentment, d'acord? I a més han estat estudis que s'ha harmonitzat molt el seu disseny i que per tant són bastant comparables, no al 100%, però sí que bastant comparables uns als altres en el sentit de que han inclòs el mateix percentatge de persones amb determinades edats o persones amb determinats factors de risc. Per tant, jo crec que hem d'estar molt tranquils en el sentit de com s'han desenvolupat els estudis. La majoria dels efectes de les vacunes sempre s'esperen al principi, no s'esperen a llarg termini. Pensem que els efectes secundaris en les vacunes habitualment estan associats a la resposta immunològica. No fem resposta immunològica al cap d'un any de la vacuna, al contrari, la fem al principi i després anem perdent. Per tant, la majoria d'efectes secundaris sempre els veurem en estudis, per molt que tu analitzis les dades al mes o als 3 mesos, que és el que s'ha fet en aquest cas. Això és difícil contestar, perquè realment és una fita científica històrica el que s'hagin desenvolupat tantes vacunes en tan poc temps. I s'han utilitzat moltes plataformes diferents. Llavors, una de les primeres plataformes que es va implementar, que ha estat la de les vacunes de Pfizer i Moderna, és una plataforma nova. I és una tecnologia que té certs beneficis perquè és relativament fàcil de produir-la. Per tant, per exemple, per vacunes que s'haurien d'adaptar a noves variants, doncs sembla una tecnologia molt òptima. Després tenim una sèrie de vacunes basades en vectors virals, com poden ser la d'AstraZeneca, la de Janssen, la russa, alguna de la xinesa, i després vacunes més clàssiques, com podrien ser la de proteïna, com la de Novavax, d'acord? O fins i tot de virus inactivat, d'acord? Llavors, són millors unes que d'altres? La realitat és que tots els estudis de fase 3 que ha permès l'aprovació d'aquestes vacunes han mostrat altes taxes, unes taxes d'eficàcia altíssimes en la prevenció de la malaltia simptomàtica per Covid i sobretot en la malaltia severa, que vol dir la prevenció d'hospitalitzacions i mort. Què les diferencia? Doncs es pot diferenciar sobretot coses logístiques. Unes vacunes, les d'ARN, per exemple, necessiten una cadena de fred, de manteniment, unes a menys 80, que això és un repte logístic molt gran, les altres a menys 20, que segueixen baixa temperatura perquè requereixen congeladors, d'acord? Mentre que les vacunes d'adenovirus, per exemple, que són molt més estables, doncs permeten cadenes de fred de nevera convencional. Llavors això pot ser que les diferencie unes a les altres. A nivell de seguretat, n'hi ha unes, per exemple, les d'ARN, que sí que donen molta més reacció local i sistèmica a la segona dosis, però sempre estem parlant d'efectes molt tolerables, i ara estem veient, per exemple, com que les vacunes AstraZeneca o Janssen s'han descrit alguns casos molt, molt estranys d'uns trombos, que caldrà veure si és algo associat de forma genèrica amb aquestes vacunes basades en adenovirus o no. Això és una hipòtesi que hi ha darrere i que veurem properament si s'ha de confirmar. Tot i que això es confirmi, estem parlant d'events molt estranys i per tant, a favor de la implementació de qualsevol estratègia de vacunació que les inclogui. No, el que està funcionant precisament és el procés de farmacovigilància. Això és un procés molt habitual de la vida dels medicaments i és un procés, la vida dels medicaments mai s'atura. Llavors, com deia abans, tenim uns assajos clínics amb unes dades de seguretat durant un temps, limitat en el temps. Llavors, tu en el moment en què fas una aprovació d'aquest fàrmac, entra en vigor el procés de farmacovigilància. A la que hi ha una senyal de farmacovigilància, que vol dir que s'han reportat en diferents llocs un event advers que tu no havies vist en els assajos clínics, per exemple, el que has de fer és revisar-ho. I això és el que s'està fent.
Per un principi de precaució o de cautela, quan aquests casos, a més, s'agreguen amb un determinat grup d'edat o amb algun tipus de persones, doncs algunes agències reguladores el que decideixen és pausar temporalment el seguir administrant aquelles dosis fins que s'hagin pogut revisar les dades i fer una recomanació específica. Això és un procés habitual que passa habitualment amb moltíssims medicaments, el que passa és que habitualment doncs, no sabem què està passant, no? Però en aquest cas, com que està tot tant, no? Estem veient una miqueta la farmacovigilància a temps real, per dir-ho d'alguna manera, en tothom, no? Doncs estem assabentats d'aquest procediment i pot semblar com que hi ha alguna cosa negativa darrere, però de fet és un procés molt habitual que s'ha de fer i que ens ha de donar plena confiança de que els sistemes de farmacovigilància estan funcionant. De fet, pensem que és una sort que estiguem vacunant de forma tan massiva tanta gent, perquè pensem que la farmacovigilància a vegades pot detectar un cas ara, un altre cas d'aquí 3 mesos, un altre cas d'aquí 8 mesos, quan estem parlant d'events adversos molt estranys i que potser no estaríem tan proactivament notificant, no? Mentre que quan estem en una campanya de vacunació massiva a la situació en la que estem, doncs aquests casos es poden agrupar en un període més curt de temps i per tant és molt més fàcil el seu anàlisi i la presa de decisions. Fins ara el perfil de seguretat és molt similar a qualsevol altra vacuna que tinguem comercialitzada, fins i tot més ben tolerable que algunes que ens fiquem de forma rutinària molts de nosaltres, com poden ser les del sarampió o altres que contenen virus vius. El perfil de seguretat, com deia, a dia d'avui de les vacunes aprovades és excel·lent. Es toleren molt bé, tenen efectes secundaris normalment de durada 24-48 hores postadministració, algunes més agrupades a la primera dosis, algunes més agrupades a la segona dosis, però habitualment són efectes secundaris, que és el que anomenem en el camp com un flu-like syndrome, que vindria a ser com un trancazo o una petita grip, que això normalment és resposta a l'estimulació del teu sistema immunitari, no? Quan li estàs ficant aquest component. I normalment doncs, això pot ser un cansament, una febreta, un mal de cap, que habitualment amb un paracetamol, un ibuprofeno, la majoria de la gent va treballar i no té cap altra sintomatologia. Sí que és veritat que en un percentatge de gent baix, aquesta sintomatologia doncs, la patiran més forta i potser aquell dia doncs, estaran més empiucats, però normalment són efectes secundaris tolerables. Les noves vacunes el que probablement ens aportaran és millor cobertura contra variants, per exemple, però probablement el perfil de seguretat serà exactament el mateix, perquè són els efectes esperables amb una vacuna.